Bé, doncs molt bona tarda. Si els hi sembla, iniciaríem aquest ple extraordinari. De fet, té un únic punt de l'ordre del dia. Senyor secretari, no sé si l'ha de... Sí, també l'ha de... Proposta d'acord dictaminada per la Comissió Informativa que en el punt primer estableix exercir les facultats conferides pel text refós de la Llei d'Hisendes Locals a l'article 15 segon, aprovar provisionalment les modificacions de les ordenances fiscals per a l'any 2019 reguladora dels tributs que consten en el punt dispositiu segon. Tercer, aprovar provisionalment la inclusió i la modificació de categories de carrers de la relació i classificació de les vies públiques anexa a l'ordenança fiscal general. Moltes gràcies. Té la paraula doncs, la tinenta alcalde per Maria Àngels Planes per fer la proposta. Moltes gràcies, alcaldessa. Molt bona tarda a tothom. Bé, avui el que portem a ple... Disculpi'm un segon. Sí. Donat el tema que és una mica més transcendent, doncs, que potser un punt de l'ordre del dia normal, si els hi sembla, una miqueta més de temps, tampoc il·limitat, però mirarem una mica de ser doncs, proporcionals al temps que més o menys... utilitzi la tinenta alcalde, doncs també tindran una miqueta més de temps, si els hi sembla bé. Endavant, doncs. Bé, gràcies, alcaldessa. Bé, el que deia és que avui presentem els principals canvis que hem introduït en les ordenances d'aquest Ajuntament per l'exercici 2019 i que la principal característica és la congelació de les taxes i dels impostos i com hem fet des de que vam arribar al govern el 2011, la política d'aquest equip de govern sempre ha estat intentar ser el màxim rigorosos amb les càrregues fiscals dels gironins i de les gironines i també a l'hora d'oferir uns bons serveis públics. Des del govern hem fet esforços molt grans d'eficàcia i de racionalització de la despesa municipal i els gironins som gent exigent, ens agraden les coses ben fetes i que funcionin, som autoexigents, exigents amb els altres i això es tradueix en el dinamisme que té Girona i que és una ciutat activa, atractiva i sovint envejada. Aquesta exigència es trasllada també a l'Ajuntament en l'hora de reclamar serveis més eficaços i més eficients. Els ciutadans de Girona volen serveis bons i amb el cost que realment els hi correspongui. Hem fet molta feina aquests anys que han estat complicats i això ens ha permès donar sortida a aquesta demanda dels ciutadans. Nosaltres estem satisfets dels resultats i val a dir que també de la responsabilitat dels grups polítics que ens han donat suport. Durant aquests anys hem anat incrementant el catàleg de nous serveis als ciutadans. Fonamentalment hem afavorit el creixement econòmic com a motor per sortir de la crisi i en caràcter social també perquè la nostra prioritat sempre hem dit que és el servei a les persones i a les famílies i els més de 50 mesos amb reducció de l'atur ens avalen en aquests fets. Paral·lelament a la congelació de taxes i d'impostos i a l'augment dels serveis que disposem als ciutadans, durant aquests últims anys també hem introduït bonificacions, sobretot bonificacions a aquells col·lectius que més ho han necessitat, com és la gent gran, les famílies nombroses, els emprenedors, entre altres, i la nostra política ha estat sempre molt rigorosa i molt seriosa. I hem fet cada moment el que la situació ens recomanava i el que la societat realment ens reclamava. I això responen a aquestes modificacions que avui presentem aquí. Unes modificacions molt concretes que busquen continuar millorant el benefici dels ciutadans en un marc d'una clara i sostinguda contenció fiscal perquè tots els gironins i gironines evidentment hi surtin guanyant. Bueno, com vostès saben, avui el que portem simplement són les modificacions, no tota l'ordenança, i per tant el vot a favor o en contra és d'aquestes modificacions. Per altra banda, un tret que ens ha distingit des del primer moment que nosaltres vàrem entrar al govern és la voluntat d'arribar a consensos amb tots i cadascun dels grups municipals presents en l'Ajuntament. I aquesta política de consensos no només l'hem portat a terme en el context del ple, sinó també ha sigut un denominador comú de la nostra política dels últims anys dins i fora d'aquest Ajuntament. Sense aquesta política de grans consensos amb els agents socials, amb els agents polítics, no hauria estat possible aconseguir aquest model d'èxit que és la Girona actual i de la qual ens sentim molt orgullosos. En aquesta línia vull agrair la predisposició del Partit dels Socialistes de Catalunya i a la seva portaveu, la Sílvia Paneque,
a l'hora d'aprovar aquestes ordenances i de millorar-ne alguns aspectes que repercutiran directament també en el ciutadà. Mesures com ara és la tarifa plana, que aplicarem en el pagament de totes les taxes i impostos, me refereixo a IBI, IAE, vehicles, taxa de vehicles, d'escombraries, a tots aquells ciutadans que demanin fraccionar-ho en diferents mensualitats al llarg de l'any. També el suport del PSC preveu un augment del 25 al 50% de la subvenció de l'IBI que s'aplica als propietaris que cedeixin el seu pis a la borsa de lloguer social. I vostès ja saben que l'any passat aquest govern ja va decidir subvencionar aquest tipus de propietaris, era el 25%, i el que hem fet ara és duplicar-ho. Perquè ja hem dit en reiterades ocasions que també que nosaltres volem afrontar el repte de l'habitatge en tots els instruments que tenim al nostre abast i aquest n'és un d'ells. En el cas de residus augmentem del 15 al 25 la bonificació de la taxa a l'ús de la deixalleria i també s'aplicarà una bonificació del 50% de la taxa d'escombraries als emprenedors en els dos primers anys de l'activitat econòmica. Aquests són alguns dels acords que hem, més rellevants que hem arribat i per tant els vull agrair doncs, que hagin posat davant aquestes diferències ideològiques que ens separen en l'interès general dels veïns i de les veïnes de Girona. Com deia, la nostra voluntat és millorar la gestió de la ciutat i també avançar a unes ordenances més socials, més sostenibles ambientalment, i ens han portat aquest any de nou a congelar aquests impostos i aquestes taxes, amb l'única excepció dels mercats d'abastament i el Mercat Girona, als quals s'ha repercutit l'increment al cost dels subministraments. Entre les millores que hem introduït de cares a l'any que ve per totes i cadascuna de les famílies gironines, n'hi ha moltes, les hem anat presentant, però m'agradaria esmentar les més significatives. En primer lloc, vull destacar la major facilitat d'ajornar el fraccionament, ajornar i fraccionar els deutes municipals. En aquest sentit, hi ha una baixada de 300 euros a 100 euros, la quantitat mínima necessària per poder fraccionar o ajornar. I ara serà a partir de 12.000 euros que demanem aval per tal de poder facilitar els pagaments dels deutes amb l'Ajuntament, que fins ara era 6.000 euros. També, com no podia ser d'una altra manera, hem estudiat i aplicat noves mesures per a la població més vulnerable. En aquest cas, les famílies nombroses, a partir de l'any 2009, veuran modificat els trams de límits d'ingressos per calcular les bonificacions de l'IBI als quals es poden acollir. També hem introduït exempció en la taxa d'enterraments en aquelles persones per manca de mitjans econòmics, d'acord amb els informes dels serveis socials i de l'autoritat judicial. I una altra mesura que afecta també les famílies són aquestes bonificacions del 15% de la taxa d'habitatge on es fa el servei de recollida de porta a porta. Als ciutadans en els quals l'any se li va prestar aquest servei a l'any 2007, la bonificació serà del 30, però només per aquest any. 2017, sí, serà de 30, però només serà per aquest any que aplicarem aquesta bonificació. Continuant amb la taxa de recollida i gestió de residus, destacar també l'exempció que gaudiran els organismes, les fundacions i els ens associatius participats totalment i majoritàriament per l'Ajuntament o que exerceixin la seva activitat d'immobles de titularitat municipal. Hem eliminat la taxa de tinença d'animals durant el primer any a tots aquells propietaris que adoptin un gos a la gossera municipal. Eximim també del pagament de la plusvàlua tots aquells propietaris que acreditin la inexistència d'increment de valor dels béns immobles que hagin estat objecte de transmissió. Aquestes ordenances també del 2019 preveuen que afectar positivament el teixit social de la ciutat, en aquest cas l'abaratiment del preu de la taxa d'ocupació del sòl en el cas de festes de barris, la qual cosa evidentment repercuteix a favor de les associacions de veïns i de veïnes. També en el mateix sentit, les entitats esportives, les federacions i les empreses veuran ampliats els supòsits d'exempcions de la taxa per l'ús dels pavellons, piscines i camps de futbol.
I també s'eximeix de pagament la taxa de prestació de serveis de seguretat als equips de futbol que arribin a jugar a primera divisió. Eliminem la taxa de banderoles, perquè des de l'àrea de cultura s'està preparant un reglament en aquest sentit. I, finalment, també hem introduït modificacions en el redactat d'algunes de les ordenances per tal, bueno, que quedi més clar el seu redactat, o perquè ha canviat la terminologia, o perquè, bueno, la normativa ha canviat i, per tant, s'ha hagut de regular. Aquestes modificacions a les ordenances ens garantiran continuar portant a terme les nostres polítiques de suport a les famílies, a la reactivació econòmica i a la protecció mediambiental. I, per tant, al marge que sabem que aquestes ordenances, evidentment, no són potser les que hagués presentat l'oposició, però sí que espero que compta amb el suport majoritari d'aquest ple i dels ciutadans, perquè els ciutadans puguin seguir beneficiant-se d'aquestes ordenances. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Intervencions, la senyora Barall. Perdó. Gràcies. Gràcies, senyora alcaldessa. Mirin, he estat revisant els debats d'ordenances d'anys anteriors i li he de dir que, senyor Planes, ha començat les seves intervencions sempre dient el mateix, no? I en el ple de l'any passat, d'ara fa un any, perquè va ser el 24 d'octubre, la tinent d'alcalde començava la seva intervenció dient: aquest govern és rigorós en els comptes públics, aquest govern un any més, 5 anys consecutius, congela taxes i impostos. Faig referència a les paraules de l'any passat perquè en aquell moment, en la meva intervenció, jo li vaig dir: senyora Planes, el que diu no és veritat, no? Perquè vostès assumien en les ordenances que hem aplicat aquest any 2008 que tenim i, per tant, aprovats al ple d'octubre del 2017, una pujada general de l'IPC que era del 2,4, segur que ho recorden, i llavors fins i tot alguna pujada molt concreta pel que fa a la taxa de recollida de residus del 7%. Per tant, en aquell moment allò que ens deien no era del tot real. I d'aquí a que el meu grup a les ordenances del 2018, i per tant ara fa un any, hi votés en contra. Aquest any nosaltres celebrem que les paraules que ha dit la tinent d'alcalde, que eren les mateixes que l'any passat, aquest any siguin més reals. I per tant nosaltres, i ho avanço, així ja no caldrà que esperi al final de la intervenció, malgrat explicaré el per què, nosaltres aquest any ens abstindrem. Ens abstindrem en aquestes ordenances, com vam fer amb les ordenances de l'any 2016, perquè realment sí que en el còmput general nosaltres consideràvem i podíem compartir que hi havia una congelació de taxes i impostos. Per això he volgut fer referència a l'any passat, perquè sí que en aquell moment, com saben, vaig discrepar d'allò que vostès explicaven els gironins i les gironines, que no era del tot real. I ens abstindrem primer de tot, jo fa molt, jo crec que és el 15è debat d'ordenances municipals que tinc, no?, en aquest plenari. I hi ha una pregunta que sempre m'he fet quan ens plantegen, sigui quin sigui el color del govern que ho planteja, les ordenances fiscals per l'any següent. I és: aquestes ordenances fiscals pugen la pressió fiscal als gironins, sí o no? No, jo crec que aquesta és la gran pregunta que una s'ha de fer. Si la resposta és tirant a no, perquè mai és un sí o un no concret, doncs una analitza les ordenances des d'una responsabilitat molt clara de no perjudicar els gironins i les gironines, perquè, com tots saben, si les ordenances no tiressin endavant, doncs aquestes se prorrogarien amb una pujada de l'IPC que toqués de manera lineal i, per tant, no hi hauria possibilitat de tocar-les. Per tant, això sí que perjudicaria els gironins i les gironines, perquè els hi pujaria totes les taxes i tots els impostos, i, per tant, la pregunta tindria un sí clar. I la segona pregunta que me solo fer per acabar de decidir el vot i per després, doncs, plantejar, i ara les explicaré, les demandes des del meu grup a l'equip de govern, són dues més. Una, si hi ha alguna cosa a aquestes ordenances que és inassumible des del Grup Popular, la resposta en el cas de la que se'ns planteja avui és no. No hi ha cap proposta que faci l'equip de govern que sigui inassumible per cap raó. I la tercera és: s'avança tot el que es podria avançar amb aquestes ordenances? I aquí és una altra vegada la resposta pel meu grup: és no,
i d'aquí a que no puguem donar un vot afirmatiu. I és no perquè vostès saben, primer, que el meu grup els hi demana, des que l'any 2015 per la porta del darrere el senyor Puigdemont, alcalde de la ciutat en aquell moment, va evitar la rebaixa del 10% de l'IBI a tots els gironins i a les gironines amb aquella revalorització cadastral que feia que aquell 10% que es havia imposat per part del govern de l'Estat, que s'havia de pujar en èpoques de crisi, doncs es podia tirar enrere, per tant es podia baixar l'IBI un 10% a tots els gironins, i el senyor Puigdemont va decidir que no ho feia. Va fer per la porta del darrere la revalorització i per tant va deixar l'IBI tal qual estava. Ja sé que vostès em diuen no el van pujar, és veritat, el van mantenir, però van evitar una rebaixa del 10%. Per tant, fins que no es reverteixi aquesta acció i per tant fins que els gironins i les gironines no tornin a tenir l'IBI aquest 10% més baix que és possible legalment i que a més és de justícia que jo crec que ho tinguessin, el meu grup no podrà donar un vot afirmatiu. Però no només en això, nosaltres creiem també que amb l'IBI es pot seguir avançant. Parlaré de bonificacions, però són més subvencions que bonificacions, perquè jo crec que ja tots hem après que la llei és molt tancada, que la llei et permet molt poques bonificacions, però sí que et permet el mecanisme de les subvencions per assumir bonificacions, perquè la gent ens entengui, d'aquest impost. Ja com els hi vaig plantejar l'any passat, nosaltres creiem que hem de caminar cap a bonificacions pels immobles que desenvolupin activitats econòmiques que fomentin l'ocupació, per immobles vinculats a un programa municipal doncs es posin a un lloguer social perquè la gent pugui desenvolupar una activitat. Efectivament, la senyora Planes ens ho ha explicat i la senyora Paneque suposo que insistirà, l'any passat van introduir el 25% de la bonificació als habitatges a través de la borsa d'habitatge social, ara han pactat amb el Partit Socialista d'un 25% passar un 50%, nosaltres ho celebrem, però també crec que hem de caminar cap a aquesta acció, doncs derivar-la també en aquells propietaris que posin a disposició de gent que vulgui obrir un negoci o emprenedors locals a un preu de lloguer social, perquè m'entenguin, també els hem d'ajudar bonificant-los, subvencionant-los, en aquest cas l'IBI. I la taxa d'escombraries. Com saben, sempre ho he dit, l'IBI és l'impost universal, el que paguen la majoria de gironins i gironines, i per tant ens hem centrat en això. Sí que celebrar, i és veritat, m'ho deixava i li demano disculpes a la senyora Planes, que és una de les converses que vam tenir, vam parlar molt de la bonificació a les famílies nombroses. Jo demanava que es pogués pujar dels 60 al 70%, saben que la llei permet fins al 90. La senyora Planes em deia, em plantejava fer-ho de la manera que finalment vam fer la proposta, que és ampliant doncs, els diferents trams pel que fa a ingressos, i sí que és veritat doncs, que segurament beneficiarà més a les famílies nombroses el que plantejava la senyora Planes, perquè podran accedir-hi que no pas aquest increment de percentatge que nosaltres li plantejàvem, i per tant en aquest sentit ens vam entendre ràpid. Pel que fa a la taxa de escombraria, recordar-los que vostès... Sí, ja vaig acabant. Molt més del doble, per tant, ara ja sí que... La taxa d'escombraries, vostès l'any passat la van pujar un 7%, veníem, en els anys de tripartit, de puges de quasi el 40%, i per tant, si un analitza la taxa de recollida de residus, veu que en els últims 10-12 anys l'increment que ha patit els gironins i les gironines és molt elevat. I és veritat que s'han ampliat bonificacions per utilització de deixalleria, que s'han ampliat bonificacions en aquests temes, però allò més important que és que tots els gironins i totes les gironines tinguin una rebaixa d'aquesta taxa, que nosaltres ja fa temps que els demanem que sigui d'entre un 10 i un 15%, encara no ho hem aconseguit. I també, i ara sí que ja acabo, nosaltres ens hagués agradat, i esperem poder-ho fer doncs, més endavant, que es revisin tant els percentatges de la plusvàlua, que considerem que el d'1 a 5 anys està molt elevat, com també el tipus de gravamen de l'ICIO, que considerem que si es pogués rebaixar una mica doncs també seria bo. I pel que fa, i ara sí que acabo, li prometo, a l'impost de vehicles, i això me n'he adonat avui, fent una última lectura de les ordenances, i per tant li presentarem com a al·legació, malgrat ja sé què em dirà de les al·legacions, és que potser, com que els anys avancen, potser en el redactat hem d'aplicar, i en aquella excepció que aplicàvem als vehicles d'un mínim de 25 anys d'antiguitat, portem aquest 25, ja l'hauríem de posar 20,
perquè els anys van passant i, per tant, un vehicle que ara fa ja, té com a mínim 20 anys, també contamina més que quan pensàvem o vam escriure els 25 anys. Això me n'he adonat compte avui, per tant no li havia dit en cap moment, senyora Planes, això me n'he adonat compte avui, però bueno, crec que és una cosa tan, un detall tan petit i que no li fa un canvi gran del final del tema econòmic de les ordenances, que en parlem quan vulgui. Per tant, per tot lo exposat, i com he dit, perquè considerem que coses se'ns han recollit, perquè hi ha coincidències que s'han recollit que teníem amb les demandes del Partit Socialista, el vot del grup municipal al Partit Popular avui serà l'abstenció. Gràcies. Moltes gràcies. Senyora Pujola. Gràcies, alcaldessa. La negociació d'ordenances doncs, dona per molta lectura, per tant nosaltres intentarem fer-ho de manera esquemàtica doncs, per no deixar de dir allò que considerem. Nosaltres creiem que s'han presentat unes ordenances que són continuistes, unes ordenances amb pocs canvis i sincerament ens sorprèn haver vist que un partit ha acceptat aprovar unes ordenances amb una única incorporació de rellevància i a més de rellevància menor, perquè en cap cas aquesta proposta es podrà dur a terme el 2019, sinó que haurem d'esperar a l'any 2020. Nosaltres, des de Ciutadans, hem presentat alternatives que són realistes, hem presentat propostes per fer que Girona doncs, millorés en la seva vessant social, de petit comerç, de comerç històric, de mobilitat, de sostenibilitat i d'atracció al talent. Hem dibuixat amb les nostres propostes la que hauria de ser, creiem, una ciutat de futur, una ciutat moderna i, sobretot, una ciutat encara molt més social. De totes les mesures que proposàvem, les més destacables passen per millorar la mobilitat sostenible, per potenciar l'empresa sostenible, per generar i per captar talent, per la creació d'empreses tecnològiques, per la potenciació de l'empresa d'economia social i col·laborativa, per l'ús d'energies renovables, per posar a la borsa d'habitatge de lloguer social més pisos per part dels grans tenidors, per la reducció de l'IBI en els petits propietaris, entre d'altres. Per nosaltres, que hem presentat mesures econòmiques i també socials que creiem que són molt importants, doncs en aquest cas la cessió del vot que fa avui el Partit Socialista només té com a interpretació una lectura doncs, plenament electoralista, donades les notícies de la creació de noves forces polítiques a la ciutat. I avui tenim la fotografia, una vegada més, de Convergència i del PSC de sempre, sense idees. I a més, avui Convergència tindrà un xec que aparentment semblarà que és gratuït, però creiem que al final tots acabarem veient quines són les contraprestacions que comporten un futur. Creiem que el Partit Socialista, recolzant avui aquestes ordenances, ha renunciat a fer propostes de valor tant de benefici del petit comerç com de proposar mesures socials d'implementació ràpida i pràctica, que al final això és el més important. Creiem que amb el seu silenci i la seva nul·la oposició han fet de soci còmode de la convergència de sempre i creiem que lluny queda ja aquell PSC de sensibilitat social i ara, per contra, tenim un malabarista d'equilibri incert. Creiem que és moment de fer-se aquella pregunta de Quo Vadis, PSC. Mirin, just demà... Gràcies. Deia que just demà farà un any que Convergència els va fer fora del govern i vostès avui somriuen conjuntament amb els seus amics separatistes a les portades dels mitjans de comunicació per un pacte que creiem... Gràcies. Per un pacte que creiem que ni és res ni ens du enlloc a tots els gironins. Nosaltres hem de dir que agraïm la predisposició al diàleg de la regidora Planes, tot i no haver inclòs mesures de pes cap a la ciutat, que nosaltres els hem presentat, raó per la qual nosaltres no votarem a favor d'aquestes ordenances, perquè creiem sincerament que Girona es mereix més que el que avui sotmetem a ple. Si els dos partits de sempre, Convergència i el Partit Socialista, de tot el que poden presumir és d'una proposta que no entrarà en vigor el 2019, sinó que haurem d'esperar fins al 2020, amb una fugida cap endavant per la seva manca d'idees, creiem que és que cap dels dos té empenta ni imaginació com per governar aquesta ciutat.
Per tant, i per acabar, la inèrcia no és la manera de governar la ciutat i els demanem que si no en saben o no els il·lusiona, que ens deixin fer els demés. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Paneque. Sí, moltes gràcies. Com que no hi ha temps limitat, permetin-me que doni resposta a la portaveu de Ciutadans i m'estalvio doncs, de demanar per al·lusions que crec que han sigut clares. Parlava la senyora Pujola de la rellevància, no? Doncs jo, si vol, esperem que acabi el mandat i mirem la rellevància que ha tingut el seu grup municipal en el dia a dia de la ciutat i les grans aportacions que ha tingut el grup municipal de Ciutadans a la nostra ciutat. Ho mesurem i llavors, si de cas, en parlem. Només m'ha quedat clar de la seva intervenció, vaja, de la que li han escrit, que no li agrada el PSC. No sé si amb això pretenia ofendre'm, però en tot cas, més aviat ens afalaga, perquè si hi ha una cosa clara és que la fiscalitat que vostès defensen i la nostra són diametralment oposades. Per tant, és normal, és molt normal que no li agradi les aportacions que ha fet el PSC. I com saben, perquè ho hem anat anunciant aquests últims dies, el nostre grup municipal va voler fer una sèrie de propostes a l'equip de govern que enteníem que milloraven aquestes ordenances i que anaven en la línia del que sempre hem defensat, que és anar a favor o mesures que vagin a favor de la fiscalitat progressiva, mesures també que anessin a favor de la facilitat de pagament i per tant de posar-nos al costat de la ciutadania, sobretot d'aquella que té més dificultats a l'hora d'afrontar els rebuts d'impostos i de taxes. I també teníem clar que volíem actuar sobre aquelles taxes i impostos, en aquest cas l'IBI i la taxa d'escombraries, que eren el que en diem universals, no? Que afecten pràcticament a totes les famílies. Per nosaltres aquest paquet de mesures que vàrem presentar a l'equip de govern representaven un pas endavant, era beneficiós per la majoria dels gironins i gironines i aquest és l'únic pensament i objectiu que ha tingut aquest grup municipal. Aquesta és la nostra manera d'entendre la responsabilitat política cap a la ciutat i cap a la ciutadania i per tant pensàvem que era el que calia fer. Lluny de maximalismes, del tot o res, si nosaltres considerem que beneficia la ciutadania en global, pensem que val la pena. I efectivament aquestes no són les ordenances del PSC, això està clar, no són les que haguéssim presentat, però sí que pensem que les mesures que s'han introduït, de les que vam presentar, que són la gran majoria, doncs, donen un pas endavant en les línies que nosaltres volíem treballar i per tant el nostre vot serà favorable. Volia agrair també la col·laboració i les hores dedicades de la regidora d'Hisenda, la Maria Àngels Planes, i també segur que convindrà amb mi un agraïment a l'equip tècnic doncs, de tresoreria, d'Hisenda i de recaptació. Estic segura que sense ells és cert que s'ha negociat una mica contrarrellotge i sense la seva col·laboració tècnica no hagués estat possible introduir aquests canvis a les ordenances. Veuran també que aquestes modificacions, i ho dic pel que altres grups municipals puguin valorar, algunes s'han introduït com esmenes ja per aquest ple, d'altres van vinculats, com deia la senyora Berai, en diem bonificacions, però cert que són línies de subvenció i per tant s'hauran d'anar desenvolupant com hem fet en d'altres ocasions, com les famílies monoparentals, com altres bonificacions que hem introduït. Per tant, s'hauran de fer les bases, no ho veiem avui en les modificacions, però sí que hi seran. I finalment, algunes s'hauran d'introduir a mode d'al·legació en el període d'exposició pública perquè l'IAE no venia inclòs en la primera llista d'impostos a modificar i per tant ho hem de fer d'aquesta manera. Ho dic de cara doncs, a la valoració també posterior d'altres grups municipals. Si em permeten, la regidora Planes ha fet un esment. Només destacaré dels 7 eixos que nosaltres volíem treballar aquelles que ens semblen més significatives. Efectivament, el que en dèiem tarifa plana o aquest fraccionament fins a 10 mesos ens sembla molt important i que facilitarà moltíssim a les famílies que tenen dificultats a l'hora de fer front als seus impostos i taxes, com deia sobretot l'IBI i taxa d'escombraries. És cert que alguns rebuts coincideixen en moments de l'any on la pressió fiscal i de pagaments és molt elevada amb les unitats familiars i per tant pensem que aquesta és una mesura excel·lent que facilita. Qui pensi doncs, que no ho és prou o que no és prou revolucionari probablement és que no ha tingut la dificultat de veure com quadra al final de mes i no sap doncs, què és anar passant els 12 mesos de l'any un darrere l'altre.
Hi ha d'altres, en aquest eix de millores de conjunt de la ciutadania, n'hi ha d'altres més menors, però que és cert que havíem tingut aquesta problemàtica present en algunes unitats familiars de la ciutat de Girona i ens havien traslladat el fet de poder-ho millorar. Una d'elles era els duplicats de targetes de discapacitats per pares, mares que tenen un menor amb discapacitat i, per tant, doncs que puguin disposar de més d'una còpia i no ens trobem amb els problemes que ens havien trobat i havien sortit publicats a premsa d'utilització de còpies per part de progenitors. Millorar l'accés a les bonificacions i exempcions de piscines per persones amb discapacitats permanents o amb malalties cròniques. Això, com saben, havia generat que famílies cada any haguessin de venir a demanar la bonificació i, a més, en una situació que és òbvia, doncs, que per desgràcia serà permanent. També quan acabem doncs, amb tota la revisió de l'ordenança de tinença d'animals, s'ha d'ajustar la taxa de tinença d'animals de manera que els serveis que doni l'Ajuntament quedin clars, però com dic, això hem d'esperar a la finalització de la revisió de l'ordenança de tinença. Com deia la senyora Veray, efectivament hem pogut augmentar la bonificació de l'IBI dels pisos que cedeixen a la borsa de lloguer social. Recordo que alguns grups municipals fa un any ens deien que això era un brindis al sol, que no venia com a modificació i que per tant això no es faria. I d'aquí poques setmanes crec per Junta de Govern Local anirà la línia aquesta de subvencions. Avui, precisament, doncs, per tant, sí que és palpable i en aquest cas el que fem és augmentar aquesta bonificació. En quant al creixement econòmic i lluita contra la precarietat laboral, també sabem que, evidentment, això no soluciona la precarietat, però sí que va amb la línia d'augmentar la bonificació de l'IAE en les contractacions estables, és a dir, fixes, i de jornada completa, i a més aquí hem pogut incloure el fet de que si la contractació és del Servei Municipal d'Ocupació, doncs hi ha aquest 10% de bonificació. En fiscalitat verda hem pogut introduir quelcom que jo crec que altres grups municipals també havien reivindicat i mai havia estat possible, que és l'augment de la bonificació per l'ús de deixalleries fixes o mòbil amb un mínim de 6 vegades a l'any. I finalment, perquè jo crec que amb aquest repàs és suficient, finalment, per enfortir la justícia social i aquesta fiscalitat progressiva, l'estudi d'una línia de subvencions, que efectivament no ens ha donat temps a valorar i que per tant ara tenim setmanes per endavant, de bonificacions d'IBI, aquella part de la ciutadania doncs que o per rebre pensions no contributives o per ser perceptors de renda garantida tenen més dificultats a l'hora d'afrontar l'IBI. Com els deia, aquest és un repàs de les mesures que considerem més importants i més que suficients pel fet de donar el nostre vot favorable a aquestes ordenances. Gràcies. Moltes gràcies. Per la CUP, crida presidenta. Senyora Laia Pèlac. Sí. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Mentre respiren fires a la ciutat i tots nosaltres hauríem de ser al carrer començant a gaudir-ne, fem un ple d'ordenances. I això és primer lloc perquè doncs, han esgotat, com sempre, tots els terminis. Segon lloc, doncs, perquè no es va poder fer ahir, perquè l'alcaldessa era al Parlament. I poder en tercer lloc, fins i tot poder, perquè així aconseguirem que se'n parli poc. Que es parli poc d'aquest doncs, pacte que hem conegut per la premsa, com és habitual, i del qual encara estem esperant una explicació per part del mateix govern. Com deia la senyora Paneque, hi ha una sèrie de modificacions que se suposa que van incloses en aquest pacte, però que en canvi no estan incloses en el document que se'ns ha fet arribar, però en canvi ens demanen, diguéssim, que fem un acte de fe, fins i tot sense haver-los explicat, i que donem suport en aquestes ordenances. I és que aquest pacte ens torna a portar a la sociovergència del catch all party, que pretén acontentar tothom sense dir a canvi de què. I és que política vol dir renúncies. Que s'han fet millores a les propostes que ens va fer arribar en primer lloc al govern? Sí. Que són suficients? Home, per nosaltres no. Entre altres coses perquè la proposta que va definitivament a ple només porta a una reducció d'ingressos. Llavors com s'ho faran en els pressupostos? A què renunciaran? Això no ens ho responen avui. I és que no es pot tenir tot. En política s'ha d'escollir
I nosaltres, doncs sí, que hem escollit. Per això, la proposta que fèiem nosaltres i que, evidentment, doncs, el mateix govern ens va reconèixer que érem lluny de la seva i del seu model de ciutat, és una proposta d'esquerres, una proposta de fiscalitat progressiva, en el qual doncs, qui més té, més paga. Perquè uns no paguin tants, també cal que altres paguin més. Això que sembla tan evident, no? I que demostra doncs, això, que els nostres models són ben diferents, hi ha un model de dretes i un model d'esquerra, el sorprenent és que en canvi avui doncs, tinguem un partit que es fa d'esquerres, que és el PSC, que en canvi sí aprovi aquesta proposta, que és una proposta de dretes, i que per això ens quedava tan lluny a nosaltres. Perquè què està proposant el govern? Què és allò que la CUP ha dit que no? Doncs bàsicament el que proposa és beneficis fiscals a grans empreses i multinacionals. Això, doncs, en tenim diversos exemples. Per una banda, evidentment, l'exempció al Girona Futbol Club, no qualsevol equip que arribi a primera divisió, que no sé d'on s'ho ha tret això, perquè a les ordenances concretament diu Girona Futbol Club, a la taxa dels serveis de seguretat. Estem parlant d'uns 80.000 euros que la ciutat deixarà d'ingressar. No sé si això és el que la societat reclama, com deia la senyora Planes, o si és contenció i rigor. M'agradaria que m'ho respongués a quina de les premisses respon això que vostè ha dit que era la guia, diguéssim, de la seva proposta d'ordenances. Però no només aquesta, sinó que de fet porten 3 anys acumulant facilitats a empreses i entitats amb ànim de lucre i sovint també amb grans beneficis empresarials, tant en relació a la taxa d'ocupació a la via pública com per utilització d'equipaments municipals, etc, etc, etc. Primer van ser rodatges, després va ser les empreses del turisme esportiu, ara han estat els festivals i també doncs, eliminar la taxa de posar banderes als fanals. En definitiva, deixem d'ingressar una sèrie de recursos que ens proporcionaven grans empreses que volen ser presents a la nostra ciutat. I què proposa la CUP Crida per Girona? Doncs nosaltres li hem fet arribar 40 propostes, pràcticament, propostes en el qual hi ha de tot. Hi ha propostes que van encaminades a augmentar els ingressos i propostes que van encaminades a reduir els ingressos per una altra banda, perquè nosaltres entenem que així és com s'han de fer les ordenances. Això és el que comporta aquest rigor i seriositat. Al mateix temps que reduïm ingressos, reduïm la pressió fiscal a famílies, l'augmentem a les grans empreses. Entenem que això és la progressivitat fiscal i això és el que nosaltres apliquem a les propostes que li hem fet arribar. Així, per exemple, li demanaven doncs, que pugés l'IBI de les grans superfícies comercials. Això es pot fer establint tipus impositius diferenciats d'IBI en sectors no residencials i aplicant un gravamen més elevat al 10% dels béns immobles de major valor. Aquesta és la fórmula que preveu la llei i és la que ens permet fer aquests gravamen superior a superfícies comercials, a grans superfícies comercials. Però també li hem demanat que apliqui la taxa per estacionament de busos turístics, que fa molts anys que li estem demanant que apliqui, que fins i tot vostès van anunciar públicament que aplicarien, però en canvi a la pràctica no han portat a les ordenances. No les han portat a les ordenances, fins i tot ho van anunciar públicament, però en aquestes ordenances no hi surten. El més sorprenent. També li hem demanat, una de les que sí, doncs s'ha volgut incorporar a la proposta del PSC, que és que pugi les bonificacions a aquells usuaris que són assidus a la deixalleria. Però també li demanàvem que avancéssim una mica més i que premiéssim també doncs, aquells que utilitzen els compostadors i que avancéssim per aquí també. També li demanàvem que subvencionés també, de manera que ha fet amb altres entitats o amb famílies o amb gent que compleix uns requisits determinats, que subvencionés també el cost de l'IBI en aquells locals que tenen una activitat cultural a la ciutat. Això també ho han fet amb altres municipis i ens semblava també una manera d'avançar i de bonificar doncs, aquelles petites empreses, comerços que més doncs, fomenten la cultura a la nostra ciutat. I li demanàvem també que, tot i que tampoc quedaria inclòs en aquestes ordenances, sí que hauria de ser una aposta en aquest sentit de la progressivitat fiscal d'aquest govern, que estableixin també, tal com han fet doncs, amb els casals o amb les escoles bressol, progressivitat segons la renda en el cas de l'Escola Municipal de Música, que és una cosa que també venim proposant en l'organisme autònom en què som presents de l'Escola Municipal de Música, però que tampoc hem aconseguit que es tiri endavant.
Per tant, com deia, li fem unes propostes en el qual entenem que el que estem aplicant és aquesta progressivitat fiscal que nosaltres estem demanant. Demanem que es gravin més doncs, aquells que més tenen i demanem, en canvi, que es redueixi la pressió fiscal a aquells que menys tenen. Mentre que vostè els que en fan, en canvi, és reduir la pressió fiscal a tothom, a grans empreses i a instàncies del PSC també en algunes famílies o aquells, alguna part d'aquells que menys tenen. En aquest sentit, nosaltres també, finalment, el que li demanem, i crec que és una mancança en la qual hauríem d'anar avançant, és més participació i més transparència. I és que les ordenances i els pressupostos són debats de ciutat que són claus. I per tant, nosaltres entenem que cal que la ciutadania els conegui i pugui participar. Per tant, més enllà d'informació, de més informació, com demana el PSC, en relació a allò que són beneficis per a la ciutadania, nosaltres creiem que la transparència exigeix més informació de tots els acords i totes les modificacions que es fan. Creiem que la ciutadania ha d'estar més informada de totes les modificacions que es fan, no només d'aquelles que els beneficien de manera directa, sinó també d'aquelles que al nostre entendre els perjudiquen. Per això demanem doncs, que s'augmenti aquesta informació i també una vegada més que es faci una audiència pública en la qual s'infortin d'aquestes bonificacions. No només també les ordenances, sinó ara aviat vindrà el ple de pressupostos i li demanem també que ho faci en el ple de pressupostos. Com que no s'ha avançat en cap sentit de tots aquests que li han fet arribar pràcticament, evidentment el nostre vot serà que no. Moltes gràcies. Gràcies, la senyora Roca. Sí, moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bé, doncs, unes altres ordenances. I el poeta i cantant Laute diu i van passant de los años. I van passant els anys, i van passant les ordenances i, a parer nostre, doncs, les ordenances no acaben de ser tal com nosaltres voldríem que fossin. Primer de tot, per les formes. Es presenten unes ordenances d'una manera molt precipitada, no hi ha mai temps de parlar-ne en profunditat, sempre tot és molt ràpid, sempre ja el temps s'acaba i això doncs, pensem que no és gaire bo. I de segon, que pensem que juguen una mica, perquè ens sembla que vostès veien que no tenien majoria i que potser no les podrien aprovar, van intentar aplaçar el ple i poder votar les ordenances una per una i després quan el PSC els va donar suport, doncs aleshores van dir, doncs és igual, mantenim el ple al mateix dia i ho votem tot en bloc. No? I això ens sembla que és una miqueta jugar amb la institució segons com els convé i no ens sembla gaire correcte. Veiem que han introduït propostes del PSC, ens semblen molt bé, si són per millorar doncs, la vida dels gironins i les gironines, però tot i aquestes propostes que s'han introduït, nosaltres no en tenim prou, perquè bueno, de les nostres propostes no n'han estat acceptades cap. A vegades nosaltres venim al seu despatx i parlem i sembla que les coses les veiem bé, però després no, i tot és no. Eh? I és una llàstima perquè les nostres propostes anaven també encaminades a introduir mesures de progressivitat fiscal que ens sembla que haguéssim fet també aquestes ordenances socialment més justes. Per exemple, ja se n'ha parlat aquí, nosaltres també proposàvem l'augment de l'IBI a les grans superfícies, es fa en altres ciutats. Pensem nosaltres també que qui més té ha de pagar més i això és el primer de tot. Però el segon és que l'impost a aquestes grans superfícies també hagués servit per potenciar i protegir el petit comerç. Perquè ho ha dit la senyora Pela que aquest recàrrec afecta per llei només el 10% de les superfícies comercials més grans de la ciutat. És a dir, que el 90% del petit comerç, que és la immensa majoria del teixit empresarial gironí, no hagués vist afectat per aquesta mesura. I ens sembla que acceptar aquesta proposta doncs, hauria estat governar de veritat tenint en compte les necessitats de la majoria de gironins i gironines, que són els més petits, no? I no pas per una minoria que són els més grans. En una altra línia similar, i també ha sortit aquí, les banderoles. El govern vol eximir de la taxa de banderoles les empreses privades que vulguin promocionar-se els seus negocis privats a través d'aquest suport. I també
eximir els organitzadors dels festivals que tampoc hauran de pagar taxa d'ocupació de l'espai públic a partir d'aquest any. I a nosaltres això ens fa pensar una cosa que ens preocupa molt, que és el poc sentit d'allò públic que té molt sovint el govern de la ciutat. Els que volen utilitzar l'espai de tots per fer el seu negoci particular hi tenen tot el dret, evidentment. I està molt bé que ho facin perquè generen dinamisme econòmic i tots hi sortim guanyant. Ara han de pagar com ho fan i com ho fem tota la resta de persones que volem doncs, utilitzar l'espai públic. I lligat amb això, francament, no entenem que no puguin introduir més bonificacions socials perquè diuen que el pressupost no els quadra, és clar, perquè després regalen impostos i taxes a les grans empreses. I això, la veritat és que també ens ha preocupat. Una última proposta de les moltes que no ens han acceptat, també se n'ha parlat. Nosaltres volíem que es concretés la mesura de fer pagar els busos turístics que entren a Girona. Això és una cosa que es fa a moltes ciutats d'Europa, amb molt d'èxit, la gent està contenta, la gent no li fa res de pagar per això. No? Aquesta taxa ajudaria, d'una banda, a pacificar la mobilitat dels carrers i després, doncs, faria que la ciutat tingués uns ingressos que podrien servir per reinvertir en les externalitats negatives que a vegades té doncs, el turisme. Bé, en resum, nosaltres no hi donarem suport, veiem pocs canvis destacats, poques coses, sí que hi ha alguna cosa, senyora Planes, vostè em parlava dels gossos, i jo li vaig dir, això està molt bé, els gossos doncs, acollits, no? Però no hi ha res que sigui realment molt important que ens emocionin, els falten a parer nostra ambició social i ambiental, però de tota manera nosaltres, incansables, presentarem al·legacions a veure com van. Gràcies. Moltes gràcies. No sé si vol fer unes reflexions finals. Bé, moltes gràcies, alcaldessa, molt ràpid. En primer lloc, vull donar al grup municipal del PSC i a la Sílvia aquest recolzament a les ordenances. També agrair-li a la senyora Averai la seva abstenció. I, evidentment, a l'equip tècnic, perquè sí que és veritat, com diu la senyora Paneque, en qualsevol moment que els hem necessitat i a vegades ha estat a hores, bueno, pues, potser que no eren hores de treballar, també ens hi han estat i han vingut per aquells dubtes que nosaltres teníem, perquè a vegades no som prou coneixedores de la normativa i, per tant, ens han ajudat. Per tant, moltíssimes gràcies. I, per tant, amb això el que demostrem, senyora Roca, que si hi ha voluntat i hi ha ganes i no hi ha el tot i res, segur que podem arribar a un acord i s'ha vist ara mateix. És veritat que va ser, bueno, es va haver de fer en poques hores aquest acord, però nosaltres sempre hem d'anar fins al final i treballar fins a l'últim moment. Ens és igual si hem de fer més hores o menys, però volem fer-ho. Per tant, jo crec que també a vegades és una manca de voluntat i el tot i res a vegades no, bueno, és difícil i també a vegades voler introduir coses que, com ja ha dit la senyora Paneque, si no hi ha un estudi econòmic al darrere del que significa no ens podem tirar a la piscina perquè, com molt bé s'ha dit, els ingressos van relacionats amb les despeses. Per tant, nosaltres som rigorosos, ho he dit en el nostre discurs i, per tant, per això actuem de la manera que estem actuant. També jo el que voldria dir a la senyora Pèlec és que el fem avui al ple perquè, en primer lloc, perquè les negociacions així ens ho han portat i també per als terminis procedimentals, però no té res a veure, evidentment, si l'alcaldessa està al Parlament o no, per això vàrem decidir fer-ho avui. Nosaltres el que estem convençuts que aquestes ordenances són necessàries per la ciutat en el moment que estem i també, senyora Pèlec, tenim molt clar que el nostre model, ja ho ha dit vostè, no té res a veure amb el seu, gens ni mica. Nosaltres el que volem és una Girona atractiva, una Girona dinàmica, amb un reconeixement internacional i, en canvi, el seu model lluita contra tot això i el que fa és posar en perill no només aquest dinamisme de la ciutat, sinó la reactivació econòmica que hem aconseguit amb l'esforç de tots els gironins i gironines. Vostès no volen turisme, vostès no volen un equip a primera divisió, vostès no volen que vinguin empreses a invertir a casa nostra, no volen que la ciutat prosperi. Jo crec que, si m'escolten, sisplau, vostès volen tornar a la Girona grisa on
on bueno, tots hi sortiríem perdent. També volia comentar respecte al bus turístic, que s'ha dit moltes vegades, però si això ho hem dit sempre al govern, que el que volem és posar una taxa en el bus turístic, el que passa que sí que és veritat que s'hi ha de treballar, s'hi està treballant, sempre ho dic, que una taxa sempre ha d'anar acompanyada d'uns estudis econòmics, perquè és així, perquè així també ho marca la normativa i, per tant, hi està treballant el Departament de Promoció Econòmica en aquesta situació i en mobilitat. Entenc que estan treballant conjunts i que, bueno, que s'ha fet reunions al respecte. Bé, jo ja no voldria afegir res més, simplement donar les gràcies. Crec que les ordenances que avui aprovem són molt millors que les teníem fins ara. Moltíssimes gràcies, alcaldessa. Moltes gràcies. Passem doncs a la votació d'aquesta proposta. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Vots en contra? Moltes gràcies. S'aprova, per tant, per majoria absoluta amb els vots a favor dels grups municipals, Convergència i Unió integrat per 10 membres i Partit Socialista de Catalunya integrat per 4 membres, el vot en contra dels grups municipals, Esquerra Republicana Més integrat per 4 membres, CUP Crida per Girona integrat per 4 membres i Ciutadans integrat per 2 membres i l'abstenció del grup municipal del Partit Popular. Provisionalment les modificacions de les ordenances fiscals per a l'exercici 2019. Moltes gràcies i per acabar doncs els desitjo a tots, a totes, que amb les seves famílies, amb els seus amics, doncs visquin unes bones fires i que si tenen convidats a casa, doncs aprofitin per comprar xuxos, que saben que hem iniciat el centenari del xuxo i pot ser una bona ocasió per donar-ho a difondre a la seva gent. Moltes gràcies i bones fires. Sí, i disculpin, hi ha uns canvis de la programació de fira, senyor interventor, per la pluja. Els prego que tothom estigui al cas a través de la pàgina web de l'Ajuntament, els hi anirem comunicant, i és degut a les pluges. I no sé si hi ha algun canvi concret que voldria aprofitar. Gràcies, sí. Seré breu. Gràcies, senyora alcaldessa. Només comentar-los doncs, que demà que hi havia previst el correfoc es farà el proper dissabte, dia 3, a la mateixa hora, mateix itinerari. La tronada, que també estava, que és una cosa que reincorporàvem a les fires, que estava previst per demà al matí, es farà dissabte, dia 3, a la 1 del migdia a la plaça Catalunya, igual que estava previst. La gincama que estava prevista a la plaça Catalunya es farà l'embalat de Palau, de la plaça Miquel de Palau, a la mateixa hora que estava prevista. Les bandes que estaven a les 12, em sembla que era, si no recordo malament, es farà a l'escola, al pati de l'escola a migdia, i de memòria no voldria... Unirem passant a les xarxes, a la web i a tot arreu. Gràcies.